Sí. Bones tardes. Primer de tot, agrair molt la nova Junta d'Associació d'aquí de Veïnat de Vinaràs, aquesta convidada que us heu fet per poder seguir participant d'aquestes festes. Per nosaltres, francament, molt ensenyables, molt agradables. Sempre ho he dit, ja ho deia, ens ha agradat molt aquesta ballada. I ara fa 3 anys que no havíem vengut. Un, perquè el darrer any havia tocat a l'Escola de Tramuntana i després hem estat 2 anys un poc fermats tots. Però teníem moltes ganes ja i em costa disfrutar. Estar molt contents de ser aquí. També volem agrair a l'associació, a la Junta de l'altra Ciutadella, per dir-ho de qualque manera, que també van ser els primers que m'ho van convidar i fa molts anys això ja. Fa molts anys que venim i que participam d'aquesta festa vostra, o nostra, millor dit, de tots. Per tant, que disfruteu, que passeu gust de veure'm-vos ballar. Farem una estoneta de balls mostra, cada un nosaltres, ballen vestits, i després una estona de ballada popular, perquè és que té ganes de veure galindons amb nosaltres, que ho pugui fer. I doncs vinga, anem en su brot de taronger. Copero. Moltes gràcies. I seguirem amb un fandango. Fandango nou. Ada tu kan dia. Cuma ada. Itu cirinya no. Nah. Jadi kita terpakai. Cik pun nak suhat. Simpan tequila tu kapera. Kapera. Vi. Cek 2 kali ni seminggu.
Gràcies. Jota de Sant Joan. Quantes passades? Dues. I dos. Moltes gràcies. I ara un boleret. Bolero antic. El que no se veig, sí, clar, sí, Seguit amb una mateixa d'Anna Maria Ralla i Bota. Està publicat. Són dos Maria,
Jota del Peuet. Non parla di cantato. Bonaio, Bologna. Seguim amb les boleres de Sant Joan. Non parlo neanche, non parlo. Gràcies, moltes gràcies. I seguirem amb un fandango, fandango de Llucmajor.
Un, dos, tres. Gràcies. I ara farem una mica de jota bullanguera per després passar ja a ballada popular. Seguirem ballant, però els qui tingui ganes de moure's amb nosaltres també ho podem fer. Doncs va de bullanguera.
Espanyol,
Molt bé, gràcies. Estan menjant. Ara jo, que tenen l'any obert, jo que les veig pobre. Bolero de Palma. Yes. Ay, no, Tengo. Tengo. Venga, ahí no vino. Segur que no vens en joc.
mambreta. Que sí? Molt bé. Sí, així van començar tot nosaltres, Vull dir que mireu, d'acord, molt bé, Aina. Bé, Jota Balear. Moltes gràcies. Bolero del Sant Pere. Mare té un lladre, bon la camisa, bon la camisa. Bon la camisa, bon la camisa.
Gràcies. Jota de Ferreries. Ton pare se podria marxar, pues si no el faria. Gràcies. I acabant ja amb un bolero de Sort d'en Boira. Esperam que haureu passat una estona agradable amb nosaltres. Us desitjam molts anys i volem fer saber que dia 25, l'endemà de Sant Bartomeu, farem un espectacle, si no plou, si Déu vol i totes aquestes coses, farem un espectacle a plaça a les 8:30. Serà un espectacle
balls, però també hi haurà molta cosa de vestuari i esperam que també vengueu i passeu molt de gust, que us agradarà. Dia 25 a les 8:30 a la plaça. Molt bé, moltes gràcies. Bona nit i molts anys més. Gràcies.